bitllet de 500. Veig que aquí als pobles teniu bastanta pasta, no? Sí. El senyor aquest, com us diu vostè? Com es diu? No en tens bitllets? Si vols te'n deixem un... El d'Ulleres, com es diu vostè? Si vols te'n deixem un de 10 euros, eh? Te dicen como? Marcelino. Marcelino, un aplauso para Marcelino, por favor. Marcelino, saca la cartera, treu la cartera. Com que no em portes? Necessito un bitllet de 20 euros. Qui em pot deixar? Un de 10, un de 10? Que faré una màgia que valdrà molt. Un de 10 euros, si vols. Bitllet de 20, per qui hi ha? No, és que no tinc res, jo. Vostè, senyora? Ja deia jo. No, és que... Tanta poca gent. El bitllet de 20, com es diu? 20. Com es diu vostè? Vint. Ah, sí. Lluís, combi, Lluís, combi, no. Lluís. Lluís, vine per aquí, Lluís. Balla. Molt bé, Lluís. Gràcies. Si no, diu a Lluís que si no, no surto d'aquí, no? Aplaudiments, sisplau, saluda. Fica't aquí, a la meva esquerra. Aguanta el bitllet. Davant de tot, sempre m'agrada que els bitllets es firmin. Tinc aquí un boli, pots apujar-te. Saps el teu número de compte? Firma'l aquí. Ai, ai, ai. Jo tinc per aquí. Desapareixerà el bitllet. Desapareixerà el bitllet. Ensenya'l que es vegi bé. Desapareix. Aquí està, aquí està. Un bitllet de 20 euros autèntic, ja ho veieu. Ara veureu què fem els mags per guanyar-nos la vida. Ara a veure què diu que fan els mags per guanyar-se la vida. Per la meitat, firma. Bitllet per la meitat. El torno a plegar per la meitat. El plega per la meitat. I encara que sembli increïble, el bitllet es fa petit. El bitllet es fa petit. Mira. Es bufa i sembla que el bitllet, per art de màgia, canvia de color. No, no, que... de valor. Sembla que canvia de color. I ara tenim un bitllet de 50 euros, que no està gens malament. Aplaudim. Mira, de 20 euros ha passat a 50 euros. No està gens malament, eh? I hem donat un bitllet de 50 amb aquest home, ara. Jo tinc la intenció de donar-te el bitllet, però soc mag, no és fàcil, eh? I és mag, i ara, ara pel que es veu... Així que repetirem l'operació. Repeteu l'operació pel que es veu a... Sí. No ho sento, nens. Voleu que repeteixi? No, l'home diu que no, diu que no, que no vol que ho repeteixi. Davant de tot el públic. Que diu que no. Bitllet de 50. Bitllet de 50. Tu has perdut, Lluís. Se't quedarà una cara, es bufa i sembla que tot ha sigut... Un bitllet de 5 euros ara es quedarà, ja ho veuràs. A les meves mans sempre ha sigut un bitllet de 20 euros amb la firma de Lluís. Gràcies. Bitllet de 20 euros amb la firma de Lluís, molt bé. Un bon truc de màgia amb els bitllets dels... No, no, li tornem a fer, no? Bitllets, eh? Però abans que te'n vagis, m'agradaria fer màgia amb un mocador. No, no el guardis encara. Tu, ets català, eh? Punyetero! Ai, punyetero! Punyetero! Mira aquest mocador i digue'ls-hi a tots què té. Que té un mocador, aviam! Digues! Aquí les bromes les faig jo. És el mocador dels mocs, té alguna cosa... Buh, el mocador dels mocs! Saps el que són? Saps anglès? Sap anglès, aviam. A little. Little. Petit. Tinc una intuïció per treure a la gent jo. Ah, sí? No treballaràs a un banc. Vale, polvets màgics a sobre el mocador i atenció. Home. Agafaré el mocador a la meva mà, fica't amb el bitllet així, i si notes que jo m'apropo, faràs un crit. D'acord, Lluís? Anem a fer una prova. A veure què faran ara. Ah! Ai! Ai, Lluís! Molt bé, molt bé. Veig que no sóc el més friqui del poble. No, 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 bé, bé. No, no. Ho faré a davant de les meves mans, eh? Tots molt atents. A veure, va. Atents, mocador a dins de la meva mà. Atenció, mocador a dins de la seva mà. Lluís, no, si no, abans, no, no nota res. T'he de dir que aquest joc s'utilitza imaginació. Tens imaginació? Sí? Doncs llavors és molt fàcil. Fas així i el mocador desapareix. Mocador desapareix. Però... Hola, no. Màgia. A dintre del bitllet, encara que sembli impossible, bufes i el mocador ens sembla que apareix just a dintre del bitllet. Apareix el mocador just a dintre del bitllet de 20 euros, eh? Molt bon truc de màgia. El bitllet pel Lluís, l'aplaudiment pels dos. Moltes gràcies. Abans de tot, això de la màgia dels mags, de fer desaparèixer bitllets o convertir-los en bitllets més grans, està molt bé, no? Però davant de tot jo el que faig és màgia. I per això hi ha dues maneres de saber que el bitllet és únic. La primera és la firma que has fet,
I la segona és que cada bitllet té un número de sèrie diferent. Tots els bitllets tenen un número de sèrie, aquest en té un, el veus? Jo casualment he portat una predicció just aquí, vaig a obrir-la, sisplau, pots en veu alta dir la numeració exacta. A veure, la numeració exacta. Tots aquests, correcte, el número de sèrie és la lletra i els números. Barrio Sésamo, boníssim. A veure, ensenyo la meva predicció, a veure si s'assembla una miqueta. Pots començar a llegir, la lletra és... L. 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 3. 3. 1. 1. 6. 6. 7. 7. 7. 3. 3. 9. 9. 9. 9. 3, 2. 3, 2. 1. 1. 6. Bueno, què? La mateixa numeració. És la mateixa numeració, bien, increïble. Gràcies, Lluís. Li dono un aplaudiment de simpatia, Lluís. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, ara acaba de fer bueno, aquest truc de màgia. Això està molt bé de la màgia, però necessito un voluntari, un nen que pugui ajudar. Qui em vol ajudar? No. La cama diu, no, no. Por favor, no. A veure, no és que hagi dit que no. Com et dius? Marc. Quants anys tens, Marc? 9 i mig. És una llàstima, Marc. Per aquesta màgia necessito un nen de 10 anys. Un nen de 10 anys. Eh? Malament ho tens. Marc, farem una altra cosa. Mira, tornaré a dir l'edat. Com et dius? Marc. Marc. Quants anys tens, Marc? 9 i mig. Un altre cop, home, no, 9 i mig. Per sinceritat, Esmael, que pugi. Aplaudim pel Marc, sisplau. Puja el Marc, aviam. A veure quin paper ens fa el Marc. I ara ho veurem, aviam. A veure què és el que acaba fent, eh? Què tal, Marc, com estàs? Vine cap aquí, a la meva esquerra. Mola sortir un escenari perquè saludes i t'aplaudeixen. Saluda. Ai, això, debutar davant dels mags, això no és res nou. Els mags sempre portem cartes. Coneixes la baralla, Marc? La baralla, eh? Més o menys. Aviam, la baralla. Anem a fer un repàs. Cartes de pòquer professionals, cors, trèvols, piques i diamants. De tot, eh? Entre totes les cartes jo vaig a fer una barreja perfecta i un tall perfecte. Ja està. I això no serveix de res, però queda molt bé. Mira. Uala, no, màgia. Mira, t'agrada alguna en especial o... Mira, farem una cosa. Agafaràs la carta que vulguis i sobretot l'ensenyes que la vegin bé. Menys jo, d'acord? Vale? Toca una, quina t'agrada. Aquesta, agafa-la i ensenya-la aquí als presents. Correcte? L'heu vist? Sí, no sento, l'heu vist? Sí! Això és el pla del Penedès, molt bé. Has de dir, ho heu vist! Ho heu vist? Sí! Ho heu vist? Sí! Molt bé, vale, va, la col·loques a dintre de la baralla per on tu vulguis, vale? Ja està? Vale, i remenes una mica. Com estàs de remenar? Sí, sí, com tu puguis. Ha vingut la teva mare? On està? Mare del Marc, sisplau. Ai. On estàs, mare? Mare? Ah, mira, s'ha fet de l'última fila. Està a l'última fila perquè no, bueno, no es preocupi, no, la vegin. Per al final. Ja està, ja està. Jo faig una comparació sempre amb internet. A mi m'agraden molt les noves tecnologies i els mags ens tenim que adaptar. Llavors, ara les cartes, no els hi direm cartes, els hi direm unitats d'informació. El Marc ha agafat una i ara està formatejant, que és mesclant. Tenim que formatejar. I aquí jo tinc la meva red ADSL. Tinc inclús... 9 anys, no tenies? Sí. Saps perfectament com funciona això. Utilitzes internet? Sí. Més o menys? La gràcia és que tinc aquesta corda. Normalment els mags utilitzem una corda, m'agradaria que la miressis. Té alguna cosa? Ara simularà que és un cable ADSL. I aquí tinc una cremallera, la obro, perquè veieu que no hi ha absolutament res. Nada por aquí, nada por allà, nada por aquí, nada por allà. Tanca la cremallera, igual que quan vas al lavabo, Marc. Quantes vegades ho vas. I ara mola molt. Has remenat, vols remenar més les cartes, unitats d'informació, perdó? Una mica més? Ets una mica punyetero, eh? No ho sé, perquè està la teva mare aquí? No. Vale. I ara m'agradaria que anem a pujar la informació, els mags li diem això, pujar la informació, m'agradaria que tiressis les cartes com si fossin unitats d'informació. Ves tirant a poc, si vol. Perfecte, a poc.
Molt bé, molt bé, molt bé. Toca-les per sota, que les sents aquí. I ara flipeu amb colors. Ara fliparem amb colors, aviam. Només dobla 3 segons, però mola molt, mira. Fas així, una, dos i tres. Aviam què surt. I puja una unitat d'informació, ara no, màgia. I em sembla que és justament la del Marc. El 7 de diamants. La carta, era la carta. Gràcies. Era la carta. Marc, te'n vas amb la carta, amb la corda i amb aquest fort aplaudiment del Pla del Penedès. Gràcies. Ha sortit. Patint, Ha sortit, eh? Ha sortit. Sí, sí. Ha sortit, bueno. Però ha valgut la pena. Bueno, ara a veure què farà. Qui necessitem ara? Ai. Una noia del poble que sigui famosa. A veure per aquí... Cap ni... Les del Vall de Gitanes! Com et dius? Els pantalons blancs, com et dius? Marta. Marta, ets d'aquí, no? De tota la vida, no? Et necessito, te molestaria ajudar-me? Gràcies, un aplaudiment per la Marta, sisplau. I la Marta que va ajudar el Mac. Aplaudiment per la Marta. Molt bé, vine corrents cap aquí. Aviam. Marta, què tal? T'han fet màgia alguna vegada? No? Mira, avui serà la primera, tu. La primera va, la Marta provarà tinc la màgia. Tinc aquest mocador que hem utilitzat abans. Aviam. Tu plega'l, sí? Té alguna cosa? No? Atenció, un altre cop el truc del mocador. Està una mica arrugat. Vale. M'agradaria que el dobleguessis per la meitat. Aixeca-la així. Així, perfecte. I ara el doblegues per aquí, amb aquesta habilitat que et caracteritza. El tornes a doblegar per aquí. Perfecte, és una professional, la Marta, eh? Vale. Ara farem una cosa, mira. El doblegarem així. Ens fiques el ditet aquí sobre. I és per doblegar-lo perfectament. Llavors tinc aquí una goma. M'agradaria que examinessis. Normalment els mags sempre portem gomes. De pollastre, eh? Gomes de pollastre. Tenen unes altres, eh? Tu que estàs pensant en les Milan, eh? Segur. Sabor nata. Vale. Cordo el mocador o qui sigui. D'acord? Ja està? I ara, perdó, de tots els presents, m'agradaria que assenyalessis a un nen. Qui vols? Vinga, assenyala'm algú. Aquest nano... Qui vols? Ràpidament, no tinc tot el dia. Aquest nano, el dit aixecat. Carla, sisplau, Carla, puja a l'escenari. No l'ha agafat, no l'ha agafat. Agafa't la nena, la Carla. Molt bé, Carla, aguantes el mocador, a la mà esquerra, aquesta és l'esquerra. Creta fort. Què tal, Carla? Saluda. Saluda. Està nerviosa. Quants anys tens? 6. 6 anys, només la Carla. Ha vingut la teva mare, també? I li pregunto si ha vingut la seva mare, eh? No és ella! Del que s'entera un matxo. Vaja. Menys mal que sóc mag. És que el mentalista ve l'any que ve. Bueno, farem una cosa. Tinc aquí unes cartes. Aquest és el joc més friki que conec. Perquè ella agafarà una carta i la seva mare l'adivinarà. No m'ha sortit mai, però vaig a provar. Com que aquest poble està petit. Llavors, agafes una, toca una. Quina t'agrada? Ràpidament. Precisament la mare. Que no la vegi. Tu mira, gira't. Carla. Vale, castigada. Ui. I ensenya-la a tots, jo tampoc la puc veure, Ja està. Veure, quina carta és? Sí? I és aquesta. La carta no l'acabem de veure bé. Ja està. Una carta de bastos. Fica-te-la a la butxaca. Una carta de bastos de la Vall Espanyola. Carla, l'has vista? L'has vista? I no l'he vist. Carla, de dors, me l'has ensenyat. Nosaltres també l'hem vista, Ja està, Carla. Que no l'ensenyo, No hem vist res, L'única que no l'ha vista és ella. Però no importa, mira, la ficarem aquí, vale? Tu deixa-la aquí, que està ben guardadeta, vale? Ja està? Mira que bo. Fes-li una foto. Tinc aquí una vareta màgica, Saps les paraules màgiques? No. No. Ara amb la crisi són pare nostre que estàs en el cel. No. Segueixen sent abracadabra, pota de cap. Penses en la carta, l'envies mentalment a la teva mare, les ondes telepàtico-mentals vindran per aquí, tu diràs una carta i l'adivinaràs. Ens quedarem tots flipats. De pòquer, sí, clar. La baralla espanyola és la del dit, Es nota que ets de poble, No han arribat la baralla francesa aquí? No! Esteu amb l'espanyola encara. Molt bé! Tenim la carta ja pensada? Te recordes? Sí? Quan tu vulguis. Paraules màgiques, et recorda? Abracadabra, pota de cap. No, jo et vigilo. Pota de cabra no. Pota de cabra. Digue-les tota de cop.
dit aquesta nena? Tota la cabra no. Ni passa palabra tampoc. Carla, anem malament així, eh? Bueno, això ho durarà una hora. Sempre s'allarga. Última vegada, va. Abracadabra, pota de cabra. Ara sí ho heu vist bé. Aplaudiment, aplaudiment. Saluda, saluda. Ondes telepàtico-mentals estan arribant a la Marta. La Marta està pensant en una carta. No em diguis a l'As de Bastos o et comparteixo un cabre. Quina carta ha agafat la teva filla? Quatre de cors. Quatre de cors? Era... Sí? L'he adivinat? Sí? Era quatre de cors? No. Sí, que sí! Marta, aquí és més certa la carta, què passa? Ah, espera, és que no estan preparades per la màgia. La màgia a vegades passa per llocs que ni ens podem pensar. Ella ha dit les paraules màgiques i sí que han succeït, però com és tan petita, no ha anat a la ment. I si el mocador, mira, perfecte. I ara tu mateixa pots obrir el mocador. A veure, deixa'm la carta. No et vull ficar mà, però és que... és que, ara, era el rei de cors. Bueno, almenys ha adivinat el pare. Aplaudiment per la Marta. Això serveix per fer el tonto. La carta no sortirà, però que ens ho estem passant bé. Bueno, no importa. Rei de cors, obre mocador. Hòstia, no, màgia, Marta. Una carta està aquí. Rei de cors, ara sí. Hola, t'has quedat flipada. Marta, fill, mare. I Carla, filla, aplaudiment per elles. Moltes gràcies. Ha sortit. Que contenta que s'ha quedat, la Carla. Anem al següent truc de màgia. Estava una mica assustada, però... Bueno, necessito ara un voluntari. Jo sé que m'han dit que aquest poble és molt agraït, però necessito un bitllet de 5. Repetiré el que he fet abans, si me'l deixeu. Ah, sí, te'l deixem. Tens un de 5 aquí? Sí, ja puja. L'home té un bitllet de 5? Sí? Tu tens pinta de tenir pasta, eh? És clar que sí, diu la dona. Bitllet de 5? Molt bé, aplaudiment pel gentleman. Sí? Gentleman. Com et dius? De 5, eh? És de 5, és autèntic, eh? El teu nom és? Rafel. Rafel, saluda. Aplaudiment pel Rafel. Que macos, que són. Sí, no? Tu també ets una mica pilota, eh? Bueno, va, els mags fem sempre unes marques, no us preocupeu. És per a saber qui és l'autèntic bitllet. Si el bitllet val 5 euros, quant creus que val aquest trosset? Tu mateix. Un quart de cèntim. Mig euro, 50 cèntims. No, bueno, ho has dit tu, eh? No, un quart de cèntim. Vale, farem una cosa. Guarda'l com si fos or. ¿Vale? ¿Qué te agradaría que le pases algo que queda del bitllet? El duro virgen. Sí, que es tornen amb de broma, tampoc demana massa, eh? La Virgen de Lourdes no està aquí, eh? Mira, obre, subjecta el bitllet així. Tinc aquí els polvos màgics de rigor. Aquest nen que està passant tot el rato d'aquí és. Atenció. Com es diu vostè? Hola. Hola. Ah, esteu hipnotitzats, no? Quants segons em deixes per transformar aquest bitllet de 5 en un bitllet de 500? Ui, mig. Mig segon? Com a tan ràpid? Sí, sí, fem més. Tindrem més temps per fer remei. Tothom pensa amb els diners aquí. De fet, fixa't, amb una mica de polvos màgics es pot tardar hasta dècimes. Encara pujar, prima de risc. I el bitllet desapareix. Això li diem als mags, gastar dinero. Gràcies, aplaudiment. Aquest mag que... aquest mag... Ja pots marxar. Aquest mag que vagi al tanto perquè encara pujar a prima risc demà. Mira, aquest trosset el tens aquí, no? Aquí hi ha caixa de pensions en aquest poble, m'imagino que sí, no? No! Sí, hi ha caixa, hi ha caixa. Caixa Penedès. Doncs tens que preguntar per la Carme. Vas demà, ja parlaré jo amb ella. O... mira, tenia una sorpresa guardada pel final, però tindré que fer-la ara, davant d'aquest fallo terrible. Sisplau, porta'm un aplaudiment per la meva partener, sisplau. Gràcies.
para tener las cartas. Un plátano. ¿Te algo? Bona pinta, un plàtan. Obre'l, sisplau. Ara flipareu amb colors. You flipping in the colors. Obre'l amb aquesta parsimònia. Tens experiència obrint plàtans, eh? Ja ho veig, ja. Obrirà el vale. Plàtan. Què hi ha? A veure què hi ha dins el plàtan. Res. Plàtan. No? Plàtan, no? Plàtan. Si sortís un pollicau, fliparíem tots. Però no és el cas. Però per saber què hi ha dintre, inside, tens que donar-li una mossegadeta. Dóna una mossegadeta. Està bo, eh? Boníssim. Ha sopat avui o què? Sí, bueno. Encara no surt, dóna-li una altra... Hòstia, sembla que no surt. No sortia res! A veure, hòstia, poder sí. Aquí no està, eh? Ostres. Et ajudo una mica? Has parlat a costat, m'he equivocat. Perdona, eh? Dóna una mossegadeta. Parla amb mamba. Està bo, eh? Jaguem pel pampa. T'estàs fotent com el queco, eh? Està bo, eh? De Canàries. Pues no està. I ara què fem? Perdoneu, sempre li passa el mateix. La meva partener s'ha equivocat de plàtan. Què era l'altre? Súbeme-ho. Aplaudiment per la partener, sisplau. Boníssim. La noia que s'ha equivocat del plàtan. Ui, amable. No sé per què t'equivoques del plàtan. Plàtan. A veure, ara. Obre. No té. De moment és un plàtan, no? Però aquest sí, ara no fallo. Dóna una mossegadeta. Aquest no falles, ara sí, mossega'l. Per on tu vulguis. Mossega'l. Té potassi, té magnesi, té fòsforo. Va superbé. Va superbé, està de puta mare, eh? Mira. Sí. És d'esportistes. Tampoc. No, aquest sí, eh? Potser per... A veure. Aquest tampoc, o potser sí, eh? Mossega, mossega, no et tallis. Em pito jo. Està bo? Vols una cervesa? Teniu cervesa aquí? No. És al bar i trobaràs una cervesa. Què tal? Segueix, segueix. I al final, atenció, només queda un trosset de plàtan, tu mateix, mossegada al canto, per la iaia, i no hi ha. Perdona, un moment. Com t'explico ara el que ve ara? Gràcies, Luz. En algun d'aquests està, jo l'he ficat per l'escala, no me'n recordo. Espera. No, no, espera, és que me'l regala. Acaba tan plata, no? Sí, perdoneu, eh? Una mica d'aigua. Aigua. Tu ets del vi, eh? Ja ho veig jo. Ja no pots més, amb el plata. He acabat amb tu. Aplaudiment per aquest home, que ha fet un gran esforç. T'has ficat com el queco, almenys el postre l'has pres. M'he equivocat, perdoneu. Mira, farem una cosa. Tinc aquí una bossa, no vaig a parlar del meu patrocinador oficial. Si adivines, tu què has dit, que valia 50 cèntims el trosset que tens? On està el trosset, per cert? Ah, segur? No ho sé. Està suant, de por. Tranquil, ha sortit. Vale. Si adivines la fruita que hi ha aquí, te regalo la fruita. Quina fruita? Un plàtan. Com podria tenir una altra cosa? Una llimona. Has fallat. Té. Bueno, va, et donaré una segona oportunitat. Quina segona fruita tinc? Plàtan. Llàstima, una altra llimona. Vas cagar, nano! Ja no hi ha res més, però atenció, jo sé que és impossible, però a vegades la màgia és així. Vaja, doncs sí. Hem fet desaparèixer un bitllet, no sé com, ell s'ha quedat un trosset. De les llimones, quina t'agrada? Aquesta. L'altra, la deixem a part. Té alguna la llimona? Mira-la, sisplau. Està perfecta. Atenció. Després de que el bitllet hagi desaparegut, ell té el trosset des dels principis de tot. Què surt d'aquí? Bitllet. Pensava que diries un plàtan. No, un plàtan no, un bitllet. Del suc de llimona surt algú que no pertany a aquest cítric. Algú amb pinta de 5 euros. Un bitllet. Un bitllet de 5, sé que és al·lucinant, però podria ser qualsevol. La gràcia és que aquest bitllet li falti un tros i que coincideixi exactament amb el menjaplàtans que tinc aquí al costat, que és justament el mateix bitllet de 5 euros. Gràcies.
ben parell. Moltes gràcies. Vols els plàtans o què per després? No vols? Ja està. Vale, vale. No vols plàtans, eh? Molt bé. Vaya, tela. Queda una mica de plàtans. Els menjarem. Queda una mica de plàtans. Diu que se'l menjarà. Bueno, va. Bueno, segueix. Ara faré un joc que és segueix. Amb la màgia. Es diu les anelles xines. Un quart de 12. Les anelles xines. Sabeu que són uns aros que entren dintre d'altres i que després surten? Sempre abans de començar m'aplaudeixen per aquest motiu. Gràcies. Puja la música. Atenció. Fa màgia amb aros, eh? Atenció. Aviam que té 3 aros i volem anar amb els aros a veure què és el que fa. I els aros amunt. Això és el típic espectacle dels mags. Bones. Examina els aros, sisplau. Queda't aquí. A veure, examinar els aros aquest nano, aviam. Atenció. Atenció. Té un aro coll, dos aros, una a cada mà. I atenció. Té una en cada mà, increïble. No, els dos, les dues a la mà. I el noi que té els dos aros encara. Gràcies. I el truc de màgia, ara li van tornar els aros a la mà, eh? Els tres aros, una a cada mà, una a una mà. Què? No són? El secret te l'explico. Gires, frotes i omples. I a l'aro. A veure. No, no? Com et dius? Aplaudament pel Kevin, sisplau. Vull intentar-hi jo. Intenta-ho tu perquè a ell no li surt. Algú té un Audi? Mira, el símbol de l'Audi. Un quart de 12 i un minut en directe. L'últim dia de la Festa Major del Pla del Penedès. Ah, torna a sortir el símbol d'Audi. Més difícil és ficar-nos tots. Vaig intentar. A memòria, els Jocs Olímpics. Aplaudiment pels Jocs Olímpics, sisplau. I a la gran final, a l'últim art, el més difícil. Últim art, el més difícil de tots, aviam. Dos. Una, dos. Es bufa aquí. Bufa. I tots els aros. Moltes gràcies. Despedir-me amb un joc que faré després, però abans us demostro on arriba la imaginació. Abans de mostrar on arriba la imaginació. Aquest nen d'aquí de vermell, com et dius? El nen de vermell, que tinc al meu costat. Arnau. M'ajudes un moment, Arnau? Ara diu que l'ajudarà un moment. Un aplaudiment per Arnau. Arnau, ara que pujam al mag, i veurem ara mateix què és el que faran. Aviam, atenció. Què tal, Arnau? Saluda aquí els presents. Saluda. M'agradaria que examinessis aquest got d'aigua. Té algú? Vols veure una mica? T'has cansat? Veure. No? Vale. Les pinces? Té algú, eh? Alguna cosa? Està tot bé? Sí? I utilitzarem aquest tuello de paper. T'he examinat també?
té alguna cosa, no té res, no? Davant de, són aquests tres elements, paper, aigua i molta imaginació, que l'Arnau m'imagino que té. No? Tens imaginació? No. Bueno, la ficaré jo per tu, eh? Atenció, un paper de paper. Un paper, paper de paper, molt fàcil, eh? És molt important. Important. Aquí, a l'art aquest japonès, art que es diu origami. Es diu origami. L'art de fer, art de fer figures amb un tovalló de paper. Un tovalló de paper. Vale. Quan l'aigua es calenta, s'evapora. Desapareix. No ho sabia. Quan l'aigua s'enfreda, s'enfreda amb glaçons. Però el més increïble és que quan s'enfreda molt, són petits copos de neu el que surt. Amb això i aquest artista farem que aquesta màgia vagi bon port. Paper dintre de l'aigua. Fica la mà. La neta, Marc. La neta, la neta. L'altra és la neta, aquesta, molt bé. Agafa-la i ara és molt important que l'ensenyis a tots. Ensenya-la, té algo molt important, es fa així. Enguarres una mica l'escenari, però no importa. Lo important és pensar en la neu. I tot. T'ha agradat la màgia? Aplaudiment de Sant Patí a Barell. Gràcies, gràcies, gràcies. Després d'això, em despediré ja. Necessito algú que estigui tan fort, alguna persona forta del públic que pugui ajudar. Per exemple, no, que estigui molt forta. Per exemple, aquell senyor d'allà de la camisa, com et dius? Com et dius? Acompanya'm, com et dius? Molt bé, aplaudiment per ell, sisplau. Tranquil·la. Bueno, hi ha un joc que molts fan i pocs poden acabar. Avui el farem... Aplaudim, aplaudim. Surt el nostre company Pau Atienza. 30 euros. Cobra 30 euros, diu! Escolta'm, aquí les tonteries he dit que les deia jo. Les tonteries... Bueno, tenim aquí... guarda un momento, una camisa de força. Sempre m'encanta fer jocs una mica violents. Ui! Examina la camisa, té alguna cosa? Mare de Déu! Una camisa normal. Una camisa normal. Està bé per això, eh? És l'última moda, eh? És l'última moda, exactament. Sí. Llavors, ara... Sí. Millor, ara el poles posar a camisa, mira. No, treu-la de la no, perxa. No, treu-la de la perxa, la treu-la de la perxa. Sí, dóna-li la perxa a la no sé, que rieu, no hauríeu de riure de mi, eh? Que no hauríeu de riure de mi. Ja, ja. Atenció, ara havia... S'ha desenxufat el micròfon. Mira-la per dins si té alguna cosa. Si vols te'n deixo un jo, eh? No té res. No? Té res la camisa. Està buida, eh? Està buida. S'haig de treure'm el micro. Es treu el micròfon. Treu el micròfon, vale? Atenció. Atenció. La camisa té 6 hèvies. La camisa... La més difícil seria ficar-me així. La més difícil és ficar-se així. Jo ficaré d'aquesta forma. Estació, es ficarà d'aquesta forma. Agafa per darrere que es vegi bé. I ara encordaràs... Ara es cordarà la camisa. Aviam quan li corda la camisa a l'amic Pol. Ara veurem. No, una mica amunt. Una mica amunt li cordarà una mica amunt. Atenció. Una mica perillós això. Ja l'he acordat la camisa. Recordem que se li ha enxufat el micròfon. A veure què surt ara. Apretarà al màxim. No sé, que se li ha desconnectat el micròfon, cony, per això ho he de comentar. Sergi, Sergi, tranquil, eh? Vale, vale. Per més complicació em ficaré al revés, braços girats, de girar. Però la camisa al revés, eh?
Ui, ara. Està fluixa la camisa aquesta, eh? Pareu ja, collons. Que és la més delicada, que és aquesta. Ui. Li ha embolicat la camisa al tot, eh? Aquí, aquí, aquí. Vaya, on he pillat. Vale, vale, no prenguis tant. Jo vaig sobrat, això, eh? Varetes màgiques. Ja està? Jo no puc aplaudir, però sí. Aplaudim per ell. El rècord està en 3 minuts. Vaig a fer ja despedir-me a tots vosaltres. Traiem aquesta camisa en menys de 3. Amb una mica de música i quan vulguis. Atenció. Has tret la camisa. Atenció. Atenció a tota la població. Atenció, a veure com es treu la camisa, eh? Ara veurem. Atenció com es treu la camisa. Ara treu la camisa, ara, eh? En sortirà? Que no podràs. No rieu. No rieu. No rieu, que això és molt seriós, eh? I amb el Pla del Penedès, ara us deixo amb un gran amic, Ramon, que us farà passar una bona estona. Així que, moltes gràcies i hasta sempre. Això directe al YouTube, eh? Hombre, caro. Com es dirà? Com es dirà? No ho sé, ja veurem. Ara una pausa i sortirà el company, el Ramon, que diu que aviam, va, un truc de més trucs de màgia. Fins ara. Ara. Ara surt humorista. Aviam, us deixo amb aquest. Senyors i senyors, molt bona nit. Benvinguts i bon profit. Ha caigut el micròfon. Penseu que jo no sé fer trucos de màgia o què? No, tu no. L'immigrant, eh? Bueno,
Bé, que estic molt content d'estar aquí al Pa del Penedès, aquesta nit. Pels que no em coneguin, em presentaré, em dic Ramon. Em dedico a fer broma des de fa molts anys. M'heu vist molts vosaltres en algun programa de TV3, he fet uns quants anys. I els que no em conegueu, doncs també em dic Ramon i és el mateix. No veniu. I com que ja m'han dit que hi haurà molta gent i... Tens una goma de pollo? O un preservatiu o una cosa, no sé. Mira, posem molt de veritat. No ha anat bé perquè hem coincidit amb la campana del... Ara sí. Quart de 12. Veus? És que és com tota la vida. Si entra bé, va jugant. Ara deu dir-hi. De què riu aquesta canalla? Això que no dic res. No dic res encara, eh? Ja rieu? Ja rieu, no dic res? Mare de Déu. Doncs vinguem cap aquí aquesta tarda, que jo venia tranquil·lament, doncs... He posat la ràdio per escoltar les notícies, que avui en dia ja sabeu que les notícies foten bastanta pena. I jo he fet un recull d'unes quantes que m'han semblat interessants i que habitualment no les he sentit mai per ràdio. I ara sí que et demanaria, Arnau, que callis. O que et tallis les venes amb una xapa de cervesa. La primera notícia que he sentit aquesta tarda a la ràdio deia el següent. No sé ben bé quina emissora era. Deia, un gran terremoto en Marruecos provoca más de 50.000 muertos y unos 20.000 heridos. Estados Unidos envía 300 toneladas de comida, Inglaterra envía 7 aviones con medicamentos y España envía 70.000 marroquíes de repuesto. Que jo sàpiga, aquesta notícia no l'han dit a cap emissora. Dic, no han dit a cap emissora aquesta notícia, però bueno... Según la Real Academia Española de la Lengua, a partir de ahora la nueva conjugación del verbo votar será la siguiente. Yo voto, tú votas, él gana. Nosotros nos jodemos, vosotros vais al paro y ellos se forran. Ya sabía que ni menos lo pasaré en mí. A fin de favorecer el uso de medicamentos genéricos, y así abaratar costes en los gastos de la seguridad social, el señor Rajoy, en una de sus primeras decisiones, impondrá que el Viagra sea reemplazada por un genérico. El agua hirviendo. Todo el mundo sabe que el agua hirviendo endurece los huevos, hincha las salsichas y abre las almejas. O sí, que ya usas, que este niño hay que venir, nen. El príncipe Felipe no gana para disgustos. Primero descubre que los reyes eran los padres y luego que el hombre del saco era el cuñado. Noto como una cierta complicidad. En las próximas elecciones la opinión mayoritaria se inclina a pensar en votar a Alibaba. Así estaremos seguros de que solo hay 40 ladrones. No és això, ni l'Ibaba ni els 40 ladrones. Anem allà. Tornant a votar el PP. No les diré totes, perquè si no, no acabaríem mai més. No les diguis totes, no. Los ciudadanos españoles no necesitamos sexo. El gobierno nos jode a diario. Ah, això és veritat. Això és veritat. En Madrid lo tienen más fácil que en Barcelona, puesto que en Madrid tienen la esperanza y dinero para rato. Esperanza y dinero para rato. Pues mira, digo. Para Insol Rodrigo Rato. Y para intentar paliar el paro y para impulsar la creación de empleo entre la juventud que busca su primer trabajo, el gabinete del Ministerio de Trabajo permitirá a las empresas poner en marcha un plan de ajuste de plantillas obligando a todos los empleados de más de 70 años a jubilarse. Este plan recibirá el nombre de JODE. Compraré un peu de micro. Jubilación obligatoria de empleados. Jode. Los empleados que vean que próximamente serán jodidos podrán pedir la jubilación anticipada
para poder buscar otro trabajo con salario reducido. Y esta modalidad se ha denominada PAJA. Plan Acelerado Jubilación Anticipada. Todos los trabajadores que hayan recibido su paja correspondiente podrán, antes de ser jodidos de una forma definitiva, solicitar al Ministerio de Trabajo un polvo. Posibilidad optativa legal volver ocupación. La política del gobierno establece que los trabajadores tendrán derecho a un solo polvo y a dos pajas. Pero que podrán ser jodidos por el gobierno tantas cuantas veces es que lo crea necesario. Ricard, el Jordi, busca Jordi. La Confederación de Prostitutas Españolas muestra su indignación. En su última pancarta insistieron una vez más: los políticos no son hijos nuestros. Una campesina de Castilla fue violada por un burro de su propiedad y dio a luz a un diputado. La edad de la duquesa de Alba sigue creando polémica. Hay quien afirma que no subió al arca de Noé porque no encontró pareja. Es que es gran idea, ¿eh? A mí me daba miedo la oscuridad, pero desde que recibí la última factura de la luz, ahora me da miedo la luz. Hòstia, jo ahir va entrar un lladre a casa, em vaig aixecar del llit, dic, què fa vostè? Diu, estic buscant diners. Dic, espera un moment que em vesteixo i ho busquem tots dos. Collons. A mi mujer le encanta jugar a los médicos conmigo. Hoy hace un año que me tiene la lista de espera. Recientes estudios han demostrado que la masturbación más moderna es la femenina, porque la masculina es manual y la femenina digital. Si uno acaba una carrera universitaria en España, tiene tres salidas: por tierra, por mar o por aire. La Asociación Mundial de Economistas ha emitido un comunicado con un consejo especial para todos los hombres que quieran salir de la crisis. Es exclusivamente dedicado a los varones. El consejo es el siguiente: tatúese un euro en el pene y disfrute de 5 ventajas. Primera, disfrutará moviendo su dinero. Segundo, verá crecer su inversión. Tercero, no le importará que su mujer se coma sus ahorros. Cuarta, solo usted decide cómo proteger su inversión. Quinta, solo usted decide dónde meter su dinero. Nota, no intente blanquear su dinero por la puerta de atrás porque la inversión se va a la mierda. Cuando tenga la primera regla, la princesa Leonor ni se enterará. Pensará que le pierde el bolígrafo. Bueno, ya anirem acabant perquè això és un dia molt... Ah, mira, publicitat. Utilice calzoncillo Rafa Nadal. No se le escaparà ni una pelota. Bestiasos. Anuncios por palabras. Si su suegra es una joya, nosotros tenemos el mejor estuche. Funeraria Pérez. Busco perra y suegra perdidos. Recompenso por el perro. No, es que... Mira, Sara Carbonero declara que odia a su suegra porque le saca de sus casillas. A ver, qué moral. Atención, si su esposa está gorda, mándela a caminar 3 kilómetros cada mañana y 3 kilómetros cada tarde. Al cabo de una semana tendrá 42 kilómetros.
Lluny, collons! Bueno, també val al revés, eh? Fracasa una conferència sobre la impotència. No se levantó ni la sessió. Bueno, i ja anirem acabant. Mira, un que parla de violència de sexe, diu: en Pastrana, Guadalajara, vive una señora que ha enviudado en 4 ocasiones. Los 3 primeros maridos murieron por comer setas venenosas. El cuarto murió de fractura de cráneo porque no se quería comer las setas venenosas. I acabem aquest Telenotícies d'aquesta nit amb un eslògan que llançarà al mercat aquesta propera tardor la Generalitat de Catalunya, sempre amb la intenció d'impulsar la normalització lingüística. Aquest eslògan dirà: feu l'amor en català. La llengua és fonamental. Bé, ja n'hi ha prou de notícies, oi? T'ha fotut el país, eh? Aquí el pa no, però... Vas cap a Igualada i no tens un dur. Jo estic tan malament de calés que si la meva dona se'n va amb una altra, jo me'n vaig amb ells. T'ha fotut, home, tinc un amic meu que l'altre dia va anar al metge i li va donar 3 mesos de vida. I com que no el podia pagar, li va donar 3 més. Li va donar pròrroga, saps? El cas és que pagui. De fet, no sé si és que no podia pagar, perquè no tenia calés, o és que era garrepa com sa mare, perquè sa mare era garrepa. Mireu com era sa mare, que quan va trencar aigües les va aprofitar per regar els anis de la Terrassa. No s'ha fet mai aquí, clar, per fer. Però clar, quan veiem el que diuen i el que fan els polítics, doncs ens entra com una mena de depressió. Jo no sé si l'altre dia veu veure per televisió que el Rajoy i el rei van anar a veure el president del Banc Mundial a Washington, en Robert Feller, i van aterrar en un aeroport paral·lel que hi ha a l'aeroport oficial de Washington, que és un aeroport que no està ni asfaltat. Només hi aterren els mandataris, és per evitar atacs terroristes. I quan van aterrar, el Robert Feller i els executius encara no havien arribat, i aquell dia havia caigut un xàfec, hi havia un fangam a terra. I quan van baixar de l'escleta de l'avió i estava esperant, el Rajoy va pensar: em posaré les calces bé, perquè si no encara m'emmerdaré amb tant fang aquí. I es va arremangar fins a mitja tíbia. I el rei que va veure... I també es va arremangar fins a mitja canya, fotint una pit. Al cap de 15-20 segons ja s'acosten tot el sèquit amb el Robert Feller al capdavant, i el Rajoy va pensar: vulguis que no, mal que bé, més aviat mal que bé, estic representant un país, em posaré els pantalons bé. Però res, despistat, com sempre. No. Pensant on col·locar l'Helena. I amb els elefants. I el Rajoy, al veure-ho, li fot un cop de cos i diu: su majestad, bajes los pantalones. Diu: collons, diu, tanto les debemos, tu. És que està molt fotut el tema. Que ara sembla que tinguin una mena d'acord en la cambra dels diputats i estan molt suaus, el Rubalcaba i el Rajoy no tenen grans enfrontaments, es diuen de tot, que si tu no saps gestionar, que si en 7 mesos tomba, que si gira, però després ja veieu que no, els passadissos són tan amics. Tots són abraçades, rellades, encaixades de mans. Fotre el pèl, home, fotre el pèl. Bueno, aquí ja hi ha molts de pelats, aquí veig unes lluentors des d'aquí dalt. Sí, home, sí. Ara que l'altre dia que van fer una mena de sessió d'aquestes parlamentàries, que n'hi van pocs, ja ho veieu, sempre n'està 8. Cobrar ja cobren, eh? Tota la puta vida, però vas tu lluant. No! I quan van acabar, van anar a un bar a prendre una cervesa, un bar que porten uns pakistanesos, que està just al davant de la cambra dels diputats. I en aquell moment, les imatges del telediari reflectien un home que estava en el 13è pis d'un edifici, a punt de tirar-se, no explicava. Han vingut psiquiatres, han vingut psicòlegs, policies, bombers, entre tots estan intentant evitar que es suïcidi. I el Rajoy s'ho estava mirant i diu: Rubalcaba, te juego lo que quieras a que no se tira. 500 euros, va. I el Rubalcaba diu: vale, yo te juego 500 euros a que se tira.
Mira, acaba de dir-ho el Rubalcaba, pam, d'alta baix. Collons. El Rajoy diu, mira, tio, una apuesta és una apuesta, toma, mis 500 euros. Però el Rubalcaba, amb un atac d'honestedat impropi dels polítics d'aquest nivell, diu, Mariano, tengo que decirte la verdad. I jo ja lo había visto en el telediario del mediodía. Y el Rajoy le contestó, yo también, pero no me pensaba que se volviera a tirar. Això és la fauna que ens governa i l'alternativa. No, home, no, anem malament. Anem malament. Bueno, el PP, que sapigueu que abans d'arribar al poder, com que ja ho sabien, que guanyarien, doncs ja tenien escrit programàticament que si arribaven al poder, els pobles que Catalunya tota la vida hem dit en català, els volien traduir al castellà. Tenien tots! Sabeu com volien dir-li Sant Climent de ses Seves, que molts hi hem anat a fer la mili? Li volien dir Sant Climent de sus cebolles. Oh, collons, vostè riu perquè no és d'allà. Igualada, una ciutat amb la tradició i amb la història d'Igualada, li volien dir Empate. I a Salou, Sal Huevo. Voy a la playa, ¿dónde va la Sal Huevo? No fotis, home. Os veu com a ruga encara tremola. Es pensàveu que se posarien, mira com se me afloja. Estaven tots inventariats, Ripoll, Ripiojo. Ull estret, ojete. ¿De dónde sales? De l'ojete, no pot ser. L'únic que no tenia collons a tocar era Cardedeu. Aquest no tocaven. Això són reconsagrats. I esclar, veient el tema que veiem per la televisió, el que fan la corrupció que els hi surt per cada un dels porros de la seva pell, no diria tots, però gairebé, perquè cada dia en surten de noves, doncs nosaltres anem una mica desconcertats, anem desgavellats. El cervell, les neurones, ja les tenim, ja no les tenim juntes. Però anem desgavellats a tots els nivells, a nivell personal, a nivell laboral, a nivell de parella, a nivell de feina, a tots els nivells. A nivell personal, us ho explicaria, els que vulgueu. I mira, dimarts passat, estava jo en el carrer Balmes, cantonada Còrsega, a Barcelona comprant un diari. I baixava un autobús al més avall, amb un tio corrents al darrere com un desesperat. Jo li dic, no corri tant, que no l'agafarà. Diu, collons, vaig a provar-ho, que sóc el conductor. Tu penses on anem bé? I la canalla ja puja malament. La canalla del Pla del Penedès, no? Aquests pugen bé. Però fora del pla, que hi ha un microclima, el resto, desastre. El mes de gener vaig a veure el meu nebot, que té 6 o 7 anys, i li vaig preguntar què li has demanat aquest any als Reis, maco, i em diu, droga. Dic, però si els Reis no porten droga, diu, Reis no, però els camells sí. S'ha d'anar molt en compte amb els nens. Als nens se'ls ha d'explicar la veritat. Quan tenen aquesta època que comencen a fer preguntes, als nens se'ls ha d'explicar les coses fil per randa. Encara me'n recordo quan el meu fill era petit, em preguntava, papa, per què t'has casat amb la mama? I jo li contestava, tu tampoc ho entens, oi, fill meu? Se'ls ha d'explicar les coses bé. Sobretot els pares ens fan molta por aquestes preguntes que toquen el tema del sexe. Quan el nen ens pregunta una cosa de sexe... Dissimulant. T'agrada el Messi, maco? Mires de fer el boig. Ens fa com cosa? No. Clar, tu no pots anar amb aquestes coses que s'han dit tota la vida. Papa, tu com vas néixer? Doncs els meus pares van demanar per carta un nen i va venir una cigonya que va venir de París i va deixar en el campanar del poble. I la mama com va néixer? Doncs mira, la mama, la cigonya ja no va deixar-te ni el campanar al poble, va deixar un coliflor i ja van a l'hort de casa. I el nen acaba dient que en aquesta casa hi ha cap part normal o què? En els nens se'ls ha de tractar d'una manera que ells puguin entendre. Se'ls ha d'explicar les coses de forma planera, en el seu llenguatge, amb un llenguatge actual.
amb un nen se li ha explicat la veritat. Mira, nen, el papa i la mama es van conèixer per xat. En alamore.com. I xatejant, xatejant, vam quedar un dia en un cibercafé. Quan vam arribar al cibercafé, el papa va treure el pendrive, el va endollar en el port USB de la mama, li va volcar tota la informació i al cap de 9 mesos va sortir el virus que ets tu. I llavors t'entenem. Hem d'acabar ja amb generacions que només van que desconcertades avui mateix. A Vilafranca m'he parat a la farmàcia a comprar pastilles pel mal de cap perquè aquests dies que fa aquesta xafó, aquesta humitat, tot això em fan una mica de cosa. I just quan estava comprant el paracetamol, perquè jo sempre compro paracetamol perquè és una mica més barat que el preservatiu. Ser genèric, sempre m'estalvio uns centimets. Si comptes al cap de l'any i em prens gaire, escolta, pots comprar un Mundo Deportivo gratuït al cap de l'any, eh? Ja des d'aquests instructius. Doncs estava jo amb la farmàcia amb aquests tràmits i ha entrat un senyor a la farmàcia que, per cert, és d'aquí el Pla del Penedès, estan aquí ara. Jo no diré qui és. I li diu a la farmacèutica, la senyoreta, diu que em donaria una capsa de Viagra. Diu, sí senyor, que porta la recepta. Diu, no, però porto el malalt. Ha estat a punt de fotre sobre el tauler. Si no l'aturo, teu la carn d'olla i la fot allà a sobre. Home, no, anem malament. Anem malament i hi hem de posar fre d'alguna manera o altra. I mireu, jo crec que això de la crisi econòmica que estem patint, aquesta crisi econòmica ferotge i provocada, passarà. Nosaltres no ho veurem. Ni aquesta canalla tampoc. Però passarà. Passarà el 2014, no? La crisi de la parella. Quan jo era petit, sentia que els meus pares deien anem a celebrar el 50è aniversari de tant, 50 anys de casats. Esclar, avui en dia 50 anys. 50 dies sí que s'escriu. S'aguanta, 50 anys. Avui en dia la gent es casa, descasa, junta, desjunta, van, venen, tornen. Tomàquet de collons, jo. M'agrada molt la caralla, l'altre dia estava al pati d'un col·legi mirant com ens jugaven i de sobte un nen s'atura i li diu a un altre, diu, aquell senyor d'allà és el teu papa? Diu, sí. Diu, és un papa molt guai, jo el vaig tenir l'any passat. Bueno, matrimoni... Vostès són matrimoni, oi? No ho entenc. Vostès són matrimoni, oi? No. Sí, ja m'ho imagino perquè ni es miren. No. Vosaltres encara sou joves i que de quan en quan us foteu un cop d'ull, però ja us passarà, pregunta. No, no, mira, està molt bé la tolerància, la comprensió, l'empatia, la solidaritat. Totes aquestes coses ajuden a fer parella. Però hi ha una cosa molt important. El sexe. Es folla poc. Si no fos pels monos, quedaríem 4 o 5 a Catalunya. Aneu, el Nadal passat va venir un company de la feina del meu veí, que es diu Antonio. Sé que diu Antonio perquè sempre que la seva dona diu Antonio, que ell diu què? O sigui, es deu dir Antonio. Doncs li van anar a felicitar les festes i li va preguntar, diu, Antonio, tu què prefereixes, celebrar el Nadal o fer l'amor? Diu, quan celebrar el Nadal? Diu, per què? Diu, perquè és més sovint. I ara no vull preguntar, eh? Vos us recordeu què vol dir sexe? I al final li va preguntar a boca de canó, ja em perdureu la grolleria. Però tal com ho va dir, ho dic jo. Li va preguntar, Antonio, digue'm la veritat, tu folles molt o poc? Diu les dues coses, molt o poc. I no pot ser.
porto un disgust a sobre. De veritat, eh? Mira, us ho explicaré. Fa un... Què estem avui a dilluns? Si fa 6 dies, la meva dona, que no me recordo mai com se diu, va anar amb una reunió de mares o de pares, no sé, va fotre el camp. I jo ja m'està bé, on bam, tant me fot. Estava jo sol, escarxofat, mirant un partit d'aquests de la... De poc seguir, de poc... Telecinco no? Un altre canal. I truquen a la porta, vaig obrir, i era la veïna del setè. La veïna del setè, que és guapa. És guapa aquella dona. Sabeu aquestes dones tan guapes que es pot aprofitar tot? Que estos menuts són bons per fer caldo. Jo a veure-la ja vaig quedar-me esglaiat. Que hi ve de Déu, de dona. Diu, en Ramon, estic estressada de tant treballar. Avui el que em convindria seria anar a fer un bon sopar, prendre una bona ampolla de vi i després anar a una discoteca, ballar desenfrenadament, prendre 5 o 6 cubates i després acabar la nit fent l'amor en un lloc insòlid tantes quantes vegades ens vingués de gust, d'una manera, d'una altra, aguda i per haver el Kamasutra quedaria com un catecisme. I jo que m'anava fotent... Fins a arribar arran de còrtex, a sota m'ha dit l'occipital parietal i temporal, que us hi produeix una mena d'inhibició, que sembla que s'adormi, però no s'adorma. I a vegades tenen com un esvaïment, que sembla que no senti res, però sí que senti. El que ha de fer vostè quan fa l'amor amb ella és ventar-la. Diu, no foti que l'hagi d'aventar. Diu, això és mala sang. I ve el tio amb una botiga de xinesos a comprar un vano. Arriba a casa a la nit. Diu, va, Mercedes, que avui hi ha novetats. Avui toca. Se'm van a l'habitació de 8 metres quadrats amb un gata que grinyola per tot arreu. I quan et foten un concert i tot, ja m'hi queda més romàntic. Quan estava pel tema no estava pel vano. Quan estava pel vano no estava pel tema. Diu que no és un i no me'n surto. El truc que diu, quan l'enxufo no l'avento, quan l'avento l'enxufo no és un coordino. I no té cap amic que pugui brimentar. Jo me tinc un amic de Vilafranca, xaval jove, 30 anys, ros, ulls blaus, fot molt de gimnàsia, fort. Diu, truqui'l, diu, és que és violent. Diu, no és amic seu, truqui'l. El tu que domina nen passa això, 20 dies. No n'hi ha vindré, tu. Bueno. Arriba la nit. Diu, Mercedes, va, que tenim públic avui. La habitació aquella continuava fent 8 metres quadrats, eh? El Capra, la Mercedes, el seu marit, el tio i el vano estava a tope. I llavors començava a entrar nen. No t'has algo, Mercedes, diu, no. I ho vols ventar amb una mica d'empenta? Estava vermell tot ell, les venes semblaven les 4 barres, només hi faltava l'estrella aquí per semblar l'escalada. Diu, no t'has algo, diu, res. Collons, menta, home, tanta bicicleta i tant, diu, no, es menta. No, que s'ha de dir no. Tinc un gom avant. Porti tu. No, que s'ha de dir, ara sí. I no sé què sabia Frank, que no saben ni mentar. I hi ha molta gent que diu que la culpa de que els matrimonis durin poc és culpa de les sogres. No sé si hi ha alguna sogra per aquí. Sembla que sí. Jo no sé per què, però els sogres no tenim mala fama. Però les sogres sempre se la carreguen. És que la sogra aquí, la sogra allà, la sogra, la sogra. Quan les sogres són les que sabeu fer les mandonguilles com s'han de fer, el flic amb de la veritat, el bacallà a la llauna
que la joventut d'avui en directe i que de gallina blanca i de favada litoral no tenen ni puta idea. Quan vols menjar-hi vas a casa la sogra. Però noi, l'altre dia em trobo amb un company que em diu Ramon, diu, estic fotent una casa de 10.000 metres quadrats. Dic, collons, nen, quin tros de casa? Diu, rodona. Dic, tota la casa, farà tota. Habitacions rodones, cuina rodona, quartos de bany rodons, sales d'estar rodones, garatge rodó, piscina rodona, i em faig dues pistes a tenis, també. Rodones. Dic, per què t'ho fas tot rodó? Diu, és que l'altre dia la sogra ens va dir, quan dieu la casa acabada, guardeu un raconet. No n'hi ha de raconets per les sogres. I jo no ho he entès mai, perquè jo no, la meva sempre me l'he estimada molt. I fins i tot una vegada li vaig escriure un poema i tot. Pocs gendres escriuen poemes a la sogra. Jo li vaig escriure un poema que deia: asseguda estava la sogra a la plaça dels Quatre Vents i se l'endugué una grua pensant-se que era un 600. Cabra grossa, el dia aquell amb una bata gris que se l'ha posat quan va néixer, no la treure mai més. I mira, va morir l'estiu passat. I la vaig enterrar jo mateix. A bastanta profunditat. Vaig estar 3 setmanes cavant. I a la làpida de pedra de fora, mira que fotia calor, però no vaig demanar-ho a ningú. Jo mateix, amb una escapa i un martell, vaig gravar una inscripció que deia: aquí reposes i reposes bé. Tu descanses i jo també. I a sota vaig posar rip, rip, porra! Tot plegat és un... La vida és això. La vida ve. Mireu, ara que he estat una colla de... Bueno, gairebé 2 anys anant els dijous a Madrid a gravar programes amb el Luis Luis Moreno per les autonòmiques. Allà a Madrid doncs sempre em deia el mateix, no? Això, aquesta llosa que hem de suportar sempre els catalans de Catalunya, que són molt ràpols, que així és, no que sigui... Jo els deia, home, n'hi ha que sí i n'hi ha que no. Per exemple, els del Pla del Penedès, no. Fora del Pla del Penedès, sí. Però jo conec el típic tòpic català. Saps el garrepa? Garrepa. L'altre dia em diu Ramon, que es diu Isidro. Em deia, Ramon, estic desesperat. I quan te passa, Isidro? Diu que m'ha caigut una pua de la pinta i l'haig de llençar. I per una pua llençaràs la pinta? Diu, és que és l'última que m'hi queda ja. I encara s'hi pentinava! Esclar que vos amb una pua en teniu de sobres, jo, oi? Sí, aquí no. Aquí hi ha uns guants que es pentinen amb el canto. Com jo. Que un dia el van trucar dues monges i li van demanar algo per a l'estilo i els hi va donar l'avi. Que un dia estava fent pipí a la tassa de vàter d'un bar i va veure un euro dintre de la tassa i li va agafar aquella frissança catalana, saps? Aquell neguit. Fotia un quart d'hora que estava que si sí, que si no. Però abans no havia tirat la cadena. I encara tenia aquell color groguent. Amb aquella bromera. Que li fotia fàstic, saps? No va fer res, Però quan ja portava una estona que si sí, que si no es fot la mala butxaca i tira un altre euro i diu, per dos val la pena, tu. No. Els Isidro viuen un poblet del Montseny que es diu Dolcinelles de Dalt. Tu, Raquel, saps on és Dolcinelles de Dalt? Està després de Sabalises. Saps on és Sabalises? Passat Matafaluga, hi ha plàtans. Però són bords, allà són bords, plàtans que hi ha, Foten aquelles boletes amb putxes. És un poblet petit però molt bonic i sobretot sa. Mireu si és sa que per inaugurar el cementiri van haver de matar un foraster.
ja no casca ni Déu. I el tarannà de la gent d'aquell poble és un tarannà diferent de la gent dels altres pobles i diferent de la gent urbana. Res a veure, jo vaig anar-hi fa poc temps a visitar la família d'Osidro, que feia temps que no l'havia vist. Encara no hi eren, a casa estàvem plegant menjar pel bestiar i per fer temps vaig pensar, mira, aniràs al barber. Vaig demanar on teniu la barberia, diu, la trobarà de seguida si segueix aquest rebrot de sang, al final. Jo ja vaig anar-hi amb recança, saps? Arribo i el barber agafa la brotxa, em diu que ja s'ha dit de feitar, agafa la brotxa, s'escupa la mà, em reuma i tot perquè estava una mica regat. Comença a mullar la brotxa. Jo dic, escolti, vostè és un porc. Jo dic, vos teniu sort que sou foraster, que no del poble li escupo directament a la cara. Que fa cosa, eh? Fet molt fàstic, això ho fet més fàstic que la Sarita Montiel amb pilotes, eh? Perquè la Sarita Montiel és molt gran. Abans ho parlàvem. Quan jo era petit ella era gran i jo he anat creixent. Avui em faig 37. Però amb ell es veu que li han fet tantes operacions de cirurgia estètica, li han estirat tant la pell que aquells pèls que es veuen aquí pidi no són del pidi, són... Bueno, és igual. Preguntes a la mama aquesta nit, doncs. Tant si t'ho explico. Si em parla del pendrive i de l'USB... Allà, clar, vosaltres em direu allà en aquell poble qui mana. Mana l'alcalde o qui mana? Doncs no mana l'alcalde, perquè si manés l'alcalde en aquell poble seria una altra cosa. En aquell poble manen els poders fàctics. I els poders fàctics, com que és un poble petit, doncs són el capellà i el metge de la Seguretat Social. Allà no hi ha indústries petroleres, ni armamentístiques, ni el Banc Mundial. Allà... És, de veritat, és molt difícil per mi fer un exercici de concentració com el que estic fent tan intens, eh? Arnau, carinyo, si seus, després et donaré una piruleta. Té una mica de l'optite, senyora, vostè que és la iaia per enganxar-lo a terra en aquest nen. És neguitós, eh? Veu que el va parir. No, no, que no, que no. Per on t'anava? Anava perquè en aquell poble els que manen són l'alcalde... No. El metge de la Inseguretat Social i el capellà. El capellà ja és un home gran. Ja és un home que fa molts anys que està en el poble i, esclar, amb el seu poder de convicció i el seu do de gens, ha fet que la gent l'adori, el venera. Són molts anys. L'altre dia es van confessar una noia que tenia moltes pigues. Era molt picada. S'agenolla i el capellà va i li pregunta, peques, hija? Diu, has tenir el culo, padre. Pregunta de fer-li, que no ho veia. I d'aquesta cosa, diu, m'acuso que em vaig al llit amb un capellà del poble del costat. Diu, 30 per nostres i 400 ama Maria i quedes perdonada, però pensa, filla meva, que la teva parròquia és aquesta. Cap allà amb un parell de collons ben posats. Un dia estava fent un sermó a uns feligresos i els deia perquè un cigarrillo os llevarà a un paquete de cigarrillos i un paquete de cigarrillos os llevarà a una copa de alcohol i una copa de alcohol os llevarà a muchas copas de alcohol i muchas copas de alcohol os llevarán a una mala mujer i una mala mujer os llevará a muchas malas mujeres. I se aixeca un senyor de primera fila, diu, padre, ¿dónde venden estos cigarrillos? Jo estic en una mina, home, on vas parar? Bueno, i el metge que tenen... Jo no sé si tu ja has anat, tu que ho coneixes, no sé si has anat a passar la revista alguna vegada, Rafael. Jo un dia vaig anar-hi, dic-me, diu, doy les cames que em fan figa. Dic, me hace digo. Unes punxades
que em pugin esquerra amunt fins a rang mateix de clatell, amb uns mals de cap que tinc horrorosos, o els ulls inflats plorant tot el dia com un verdor de pisos. Les amigues que no em puc empassar ben bé, la ja em va tallar, diu, abre la boca! Però manant, saps, amb allò, per anar de pressa, per feina, jo. Em diu, hosti, aquí n'hi ha morranes. Però tu m'he vist aquest, diu. Oye, va seure, espiro la recepta. Dic, un momentito, de tot, que te diria un espejito per aquí, diu, sí, home, tome. Em dóna un mirallet i em baixo els pantalons. Em baixo els gallumbos. Em foto un mirall sota el cul. Diu, què haces? Diu, no estoy mirando si tengo alguna muela picada. Esclar, ja no us vaig mai, però mira aquella gent. Has d'anar amb compte perquè són perillosos aquells metges. Saps per què es posen màscara quan operen? És perquè no la reconeguin si la cosa va malament. Es foten guants però deixar petxades. Un dia els fills remenant-li amb la laieta, que no estava gaire fina, i el metge se l'ha de mirar per sobre, diu, vostè senyora, el que li passa és que té l'estómac brut. I els ídols l'agafa del banc i n'entren i si mira els peus aquest tio t'opera aquí mateix. Vinga, cap a casa. Ah, calla. Que això sí, sí. Un dia els ídols van anar a veure i mira, doctor, el meu problema és greu. Diu vostè, ja, diu que em tiro unes ventositats molt fortes, però no fan pudor. Diu, què diu ara? Diu, mira, l'altre dia estava mirant, estava sentat en el transillo mirant aquest programa cultural que fan a TV5, el Salva Pete Luxe, em vaig fotre un petard i vaig perforar el transillo. Diu, collons, quina potència. Diu, de veritat, no faria pudor gens. Diu, mira aquests dies que ha fet aquesta calor, que hi havia la finestra entreoberta, em vaig fotre una píbola i vaig ofegar tres pardalets que hi havia damunt d'una barca. Diu, gran, no, no. Però no fan pudir gens. Ja mengen, collons. Diu, doncs no m'ho explico, eh. Diu, ja em tiris ni una d'aquestes ventositats. Es va fotre una llesca que fins i tot les cortines del consultori que eren de cretona es van anar remenyant totes soles. Els vidres van quedar ben entelats de la bafarada amb el canvi de temperatura. Hi havia un Crist penjat a la paret amb unes llàgrimes que li feien. Que es veia que es volia escalar per ventilar-se, però estava enculat aquell home a la creu. Era d'aquestes creus bones, marca Inri. El metge es va quedar destrontollat. Diu, vostè s'ha d'operar immediatament. Diu, del recte, doctor, diu, no burro. Del nas s'ha d'operar vostè. Us agrada les de caca? És que en sé, eh? El que passa és que no n'explico, però en sé, eh? Cada vegada hi ha més nens. Que han vingut els del poble dels veïns? Mira, el quan ve agafa la del Ramon i fa... Doncs... No resisteix el segon cop. Mira't, per on t'anava? Tu, nen, que em seguies, per on t'anava? Un dia els hidro... Ah, sí, sí, ja sé quina l'estudia. Sí, que us explicaríeu de caca i va, mira, per pels nens. Hi havia dos nens i li deia l'altre, el meu papa fuma i treu el fum pel nas. I l'altre diu, el meu també fuma, però treu el fum pel cul. I com ho saps, tu? Perquè aquest matí l'he vist els calçotets plens de nicotina. I no era nicotina! Era aquella senyal per saber que l'homarró va al darrere i el broc va al davant. Bé, fa molts anys, quan els hi deien encara eren nòvios, allà les dones de Dulcinelles van fer una cosa que avui en dia no tindria cap mena de transcendència, però en aquella època sí que va ser una cosa potent, se'n va parlar molt. Van decidir fer un sopar, ella sola, sense home, sense marit, sense nòvios. Això és una cosa que avui en dia no té transcendència, però de quan us parlo sí que... Hòstia, una dona sortosa, ei, què passa? Doncs ho van fer-ho.
I els tios van dir, doncs, ja que no volen que anem amb elles, nosaltres també anirem a sopar. I els hidro, com que encara era nòvio, va dir, mira, Lieta, farem una cosa, quan nosaltres acabem de sopar, que acabarem abans, perquè parlem menys, jo et passaré a recollir amb el cotxe, et portaré a casa, i així s'estalvio aquesta fresqueta que fa i la caminada. Que són aquelles coses que es diuen quan ets nòvio. Quan estàs casat dius, te'n vas a peu, donin pel sac, si no, perquè anaves a sopar. Però de nòvio has de fer veure que ets qui no ets. Total, que aquella nit els vidro va sopar d'una forma potent. Primer plat, fabades toriats. Segon plat, un tip de cirons fregits amb cansalada d'irada. I de tercer per tirar avall, un plat de mongeta seca del ganxet amb botifarra esparracada de la Garriga. És a dir, era un sopar amb recordatori. D'aquests que tenen rebot. I el rebot li va agafar just quan va passar a recollir la Lieta. Va semblar un miracle. Puja la Lieta al cotxe, tanca la porta i li van començar a agafar uns cargolins de mal de ventre. Un malestar. Un neguit. Amb aquelles ganes que tenia de... Vos m'enteneu, oi? Clar, ja tens el veterano. Però per no quedar malament amb la nòvia, va decidir apretar els malucs, agafar-se fort al volant, apretar les barres, i tan sols li contestava si li vas entretallades, només li deia... Oh! No n'has de fotre res! Vermell com un tomàquet i petit com un gos! Quan ja feia ben mitja hora que anàvem amb aquesta tessitura, veu que per la carretera s'acosta un tràiler d'aquests poderosos, 13 o 14 metres, 400 eixos, 30 parells de rodes i 4 tubs d'escavaderes i interrassos. I només veu l'arribar, diu... Ara és la meva. Mira, que no pots fer res, Laura. I a la que arriba el camió a la seva alçada, amb aquell soroll que fotia, comença el Zidro. Primer, els sorts, que són els que fan mal. Els que marquen territori. Els que donen personalitat. Aquells quan l'ensumes dius, en Lluís. Mare, Petra, és un làser. Ja, mira. Flopa. Flopa, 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 flopa. I es pet el camió per la carretera i la nòvia li dona un cop de cotxe i li diu, Zidro, t'ha faltat camió. Us estic regalant vida avui. Desconnectar una mica de les notícies. Bé, no vull pas a convidar-me sense explicar-vos una cosa que li va passar a l'Isidro aquest Nadal passat. I que va ser, home, una bona cosa, una bona notícia per ell, un bon fet per ell. Li va tocar la rifa. Diguem-ne que no va ser una gran quantitat de diners, a més la va tenir que repartir entre els companys de la feina, però li va quedar la quantitat de suficient diners per poder-se comprar un cotxe de luxe. I es va comprar un Mercedes. Gama baixa, però Mercedes. Amb allò de l'element de punteria i tot per fer punta i per atropellar-hi. Fuig! Veus, quan us dius coses amb habilitat, els nens se creuen. Has de dir un carinyo. Total, que li va passar allò que tal vegada algú de vosaltres us hagi passat i jo em puc donar-ne fe perquè això a vegades passa. Just em va passar quan tenia un súper Mirafiori i anys amb el Garden Center de Roda de Barà. Les claus no comptant i els seguros baixats i jo no podia obrir la porta. Doncs no, els dius, va passar això. I els companys, calma, el cotxe aquell, deixes pujar, anem a un nou vol, deixes una hora de petita, però tant van insistir que al final, dient que va pujar, però es va trobar amb la porta que no podia obrir. I salta un del poble que es diu Badó, diu, quin problema tens, agafes un roc,
rebentes el vidre, collons, i agafen els claus. On és el problema? Diu, molt bé, de nou amb nou li hem de rebentar el cotxe? Podem pensar una mica abans? Salta un altre, que es diu Tofu, diu, creu-me ni que jo sóc mecànic, i el tema aquest el toco bé. Mira, el vidre de davant no et serveix per res. T'hi veuràs igualment. I fem aquest tros de tronc. L'estableguem a trossos petits. Traiem les miques que hagin quedat enganxades perquè tu no t'esgarrinxis i un dia has de tenir algun document. Un dia pots anar a fer vida. Diu, molt bé, home. Un altre il·luminat. No podem pensar una mica i si plou? I amb això que la Laieta, acreditant que la intel·ligència de la dona està un esglaó per sobre de la dels homes, li va dir, escolta'm, Zinro, no t'has donat compte que el vidre del costat del conductor està ben dic baixat? Per què no fas una cosa? Agafes un codill i amb un extrem hi fas una vaga. Un... El deixes caure amb molta cura, de manera que la vaga enganxi el que és l'espart del segon. Quan veguis que has encertat, tibes a poc a poc el cordill, de manera que la vaga vagi escanyant l'espart del segon. Quan el tingui ben escanyat, estigues el cordill, el segon cedirà i tu podràs obrir la porta sense fer molt bé això. Diu, collons, que ets llest a la lletra. Ho veus molt fàcil, tu, que estàs dintre. Bé, senyores i senyors, dius... que estic molt content, la veritat, d'haver compartit aquesta nit amb vosaltres, aquesta nit de la fresca. Estic molt content d'haver estat acompanyat amb aquests nens, que han sigut per mi una alegria. Vull felicitar els pares perquè avui m'han tingut de canguro. Un altre dia se'ls queden i pateixen que per a molts han tingut. No. Però sí que els voldria dir és que pensin que cada dia és el primer dia dels que ens queda per viure, per tant l'hem d'aprofitar. I hem de fer col·lecció de moments feliços, com deia el mestre Jorge Luis Borges en un dels seus llibres més interessants. Jo sóc un gran aficionat al Jorge Luis Borges i deia això, que la vida és curta i els moments feliços duren poc. I a vegades nosaltres anem tan presurosos que ni tan sols els veiem. El que hem de fer... Primer... Calla! Pesat! Vols callar d'una puta vegada? No! Aviam si així parlant una miqueta, no sé si m'enteneu. Oi? Estem distrets. Esteu distrets? Ah, quan acabis un autògraf. 3 minuts! Doncs, si guardem tots aquests secrets en un lloc secret del nostre cor, quan siguem grans i estiguem a casa, amb la canalla, que la canalla es porta bé a casa. I també... I estiguem a la vora del foc. Llavors, traient aquests moments feliços, tal vegada el fet de recordar-los ens farà la vida més planera. I potser, com diu en García Márquez, la vida no és allò que vivim, sinó només allò que recordem per explicar. Per això m'agradaria a mi que el meu desig per tots vosaltres és que passeu moments feliços, molts moments feliços, que convertiu cada moment en etern. No mireu més la televisió. No us creieu, no, Rajoy. Veieu pel·lícules de dibuixos, compartiu-les amb els vostres amics, amb els vostres veïns, i sigueu feliços. No us perdeu ni un segon, perquè si no, s'us farà tard. Gràcies.